Aquí el concepte de pau s'hauria de revisar. Bàsicament nosaltres érem homes de guerra, amb instruments de pau. És a dir, això de fer la pau no ens agrada, no, sí, ens agradava, però diguem, el concepte pau com a cosa pacífica és una cosa que no estava en els nostres paràmetres. Nosaltres el que volíem era carregar-nos en Franco i que això desapareixés d'una punyetera vegada. Llavors, a partir d'aquí, ho fèiem amb les armes que més bé ens anaven, que eren les no violents, però no per una afició especial a la no violència, sinó perquè de la violència no en teníem ni idea. En canvi, de la no violència, del plantar cara, de l'aguantar, del treure l'esperit contra la bèstia, d'això en teníem experiència, ens hi esforçàvem, ens entrenàvem i això anava bé. El Xirinacs va ser pràcticament al mateix moment que conèixer el Dalmau. I vam començar a conformar, sense proposar-nos-ho, un trio que va durar tota la vida. Cadascú amb la seva especialitat, que només en Xirinacs en algun moment va trair. Costa de dir, però és així. Ell tenia una manera de fer menys disciplinada que la d'en Dalmau i meva. En un moment determinat vam veure que hi havia una possibilitat de treballar sobre la violència franquista a Catalunya des de 3 posicions distintes. Jo entraria dintre d'un partit polític, en Dalmau faria la seva feina com a capellà intentant violentar tot el que fos possible les coses d'església, i en Xirinacs havia de ser el pal de paller espiritual de la revolta a Catalunya. I això va funcionar bastant bé. Jo vaig entrar a Esquerra Republicana, en Dalmau es va barallar amb tots els bisbes que hi havia i més, i en Xirinacs anava agafant aquest to de persona indiscutible, el gran valor moral de Catalunya. Fins que en un moment determinat les coses es van torçar, va haver-hi baralles, va haver-hi discussions, en Xirinacs doncs, es va creure en l'obligació de muntar un partit polític, va muntar un partit polític, no en va fer ni per pipes, ni nosaltres mateixos el vam ajudar perquè crèiem que s'equivocava i després vam reprendre una altra vegada la manera de funcionar d'aquesta mena de triumvirat. Va haver un equip més ample que es deia l'equip taula. Diguem-ne, seria tota la constel·lació que nosaltres teníem al voltant quan el Xirinacs necessitava un cop de mà. Però a sota de l'equip taula hi havia aquestes trobades de nosaltres 3. Més que interessada era pràctica. No hi ha hagut cap evolució interna, és a dir, jo no m'he convençut més de la no violència, no. A mi em fan molt respecte la gent que juga en la vida per una cosa, molt, sempre, i que no cobren per fer això, és a dir, que no són policies a sou, sinó que són gent del carrer. Perquè hi ha una cosa que és molt important per mi, que és l'eficàcia. Si tu ets no violent però no resols res, home, doncs això qüestiona molt la teva posició. Ara, quan un és violent, a vegades obté coses que llavors això el porten a creure que poder això pot ser un camí. I llavors jo davant d'això respecte absolut i total, sobretot perquè jo soc molt covard i no seria capaç de fer una cosa violent. Per exemple, quan a la gent de l'ETA ens diuen que a la presó de Madrid el volen liquidar, que en ocasió d'un partit de futbol li fotran una injecció del que sigui, d'alcohol o del que sigui, i aquell ves per la palmarà, i això ens ho fan saber gent presos amb ell a Madrid, aleshores és quan jo ens reuníem amb en Dalmau i dic, saps què podríem fer? Se'm va ocórrer en aquell moment, doncs això, presentem els Xirinacs al Nobel de la Pau. Clar, això va ser espaterrant, va ser la bomba, i va venir un senyor d'allà, va venir un grup d'intel·lectuals del nord, i van de Suècia i Noruega, mirar-s'ho i tal, i llavors van haver de córrer els de Madrid, va haver de córrer el Partit Comunista a presentar-ne ells un, el Camacho, en fi, va ser un desastre, però nosaltres ja havíem lograt l'efecte, i efectivament ens va reconèixer en Lluís al sortir que aquell vespre ell no sabia què passava i a dintre no tenia notícia, però que l'amabilitat era una cosa espectacular. És una verdadera llàstima, per mi és el més important que va passar en aquest país, perquè era un moviment estrictament pacifista, estrictament internacional i estrictament reivindicant les dues grans coses que jo et deia, que era Catalunya i l'antifranquisme o la democràcia.
fins a tal punt, que quan anàvem, que sé jo, vam anar a tot arreu del món, no? Per posar-te un exemple, a Budapest, que entrava les notícies de les 9 del vespre, o de les 8, no sé, que no les tenia, el telediari d'allà, entrava amb una notícia pel congrés que teníem allà, doncs allà hi havia Catalunya i Espanya. Cosa que era inaudit. I aquí teníem en Ricard Salvat, que era el president del Consell Mundial de la Pau a Catalunya, i teníem el Bardem, el de Sina, que era el president d'Espanya. I quan un dels dos no hi podia anar, perquè jo, per exemple, jo vaig assumir diverses vegades perquè els havien retirat tant a l'un com a l'altre el passaport per sortir a l'exterior. I llavors jo hi havia anat, no? I allà, bueno, aquí és que era una cosa molt important, perquè et trobaves acollit a nivell internacional amb gent com Jean-Paul Sartre, l'Alberti, hi havia un moviment internacional fantàstic al costat d'aquesta idea de pau.